inesperats com tots els nàufrags. Estic molt contenta de veure'ls a tots, tot i la calor, la forta calor que està fent i els petits entrebancs sorgits. Veig gent de les associacions, veig gent, antics treballadors de laborers i realment és molt satisfactori veure'ls a tots. També estic molt contenta de comptar amb en Francesc Ten, el director de Serveis Territorials de Cultura de la Generalitat, que ja fa més d'un any ens està ajudant en tot el que pot a nivell de cultura i patrimoni i és realment un aliat imprescindible, jo diria. I bé, hi ha també una part molt important i és que estic molt agraïda a la Meritxell i a l'Ariadna, evidentment a tots els voluntaris i col·laboradors que fan possible aquest Viu Laborers, però aquesta passió que hi ha posat la Meritxell és quelcom d'excepcional. Jo l'he vista treballar, fa més d'un any que està reunint-se amb diferents persones, hi ha hagut tècnics del Consell Comarcal que estan per aquí, que s'han també reunit amb ella, ha estat triant cada actuació, el per què, realment porta un any treballant i a més fent un màster i treballant també a la seva feina. Per tant, te felicito Meritxell i realment això no ho podríem fer sense tu. Però també hi ha l'Ariadna, passa exactament el mateix. Una jove graduada en arquitectura que també està ampliant els seus estudis, treballant i que ha cuidat tots els detalls que avui veiem aquí al Viu Laborers, a les parets, tots aquests plafons. Realment la seva feina és excepcional. Així és que moltes gràcies de nou a tothom i passo la paraula a en Francesc Ten. Mercès, alcaldessa, Astrid, moltes gràcies. Agrair a l'equip de la Meritxell, l'Ariadna, a tots els voluntaris, a tots els organitzadors, salutacions als regidors aquí, tècnics del Consell Comarcal, etc. I sobretot a tots vosaltres, perquè la cultura, si no hi ha, és recíproca, si no hi ha dues parts, no té sentit. I un altre discurs ja comarcal de dir, el discurs cultural no es queda només a Girona, sinó que també ha d'anar a la Selva i també ha d'anar a totes les comarques i també ha d'anar a totes les poblacions. Res més. Us volia encoratjar, agrair i posar negre sobre blanc que estem treballant, estem avançant en tots aquests fronts. Resumeixo ben ràpid, un estudi de continguts sobre el port del Borés, primera corona i segona corona, tot allò relacionat amb la industrialització, un 2018 per començar-ho a executar, un 2018 per parlar quin lligam tenim amb el Museu de la Ciència i la Tècnica i després el lideratge de l'Ajuntament perquè tota aquesta relació d'itinerari cultural que he avançat de mica en mica pugui anar aflorant i es pugui anar fent una maionesa molt gustosa i molt ben feta. Moltes mercès i moltes gràcies.
els diria que s'apartin perquè la gràcia precisament és que tot el que estan fent ara no han acabat amb el nord del món, ho descobrirem i veurem una mica el que estan pintant. Dit això, us explico també, hi haurà diferents, com ja hem vist, intervencions de ballet de l'Escola de Dansa d'Anglès i de cant de la mà de la Tània Mates. Des d'aquí donar-los l'agraïment que hagin participat i que hagin ajudat a fer-nos un pla una mica més dinàmic. Però l'avaluació del projecte l'estem escrivint en aquest moment i l'estem escrivint amb ells. Llavors, si tornem a veure'ns en algun altre moment, es podrem... De patir, no sé, perfecte. Pretenem donar a conèixer la història i l'evolució de la fàbrica Pagans de Celrà, una fàbrica que va passar a ser una fàbrica de producció d'extractes tànics per adobar pells a reconvertir-se en el centre cultural del poble. Considerem que en aquest sentit té bastantes semblances amb Laborers, perquè la inauguració de la fàbrica Pagans va tenir unes conseqüències immediates en el poble i la seva gent, cosa que podem traslladar en el cas de Laborers. En Josep Nicolò, com us deia, ell és l'autor del llibre La fàbrica Pagans de Celrà, 1902-2002, i forma part del taller d'història de la fàbrica Pagans de Celrà, i per tot això coneix molt bé l'evolució d'aquest espai industrial, i és per això que el tenim aquí, i començarem per tu, si et sembla, Josep, fent-nos aquesta primera ponència, que ha acompanyat també d'algun tema visual. Aquesta xemeneia és l'actual que encara queda, d'aquella fàbrica és una que va quedar, tot es va enderruir i es va fer una casa nova. Aquí veiem la via del tren, veiem la fàbrica. Aquestes pilastres de fusta, això eren els carregadors que venien les vagonetes per aquí, fins aquí que era el descarregador. Us presento a la Victòria Santa Fe, que és directora dels serveis de les persones i el territori, i la Susana Descals, que coordina, igualment com fa la Victòria, altres equipaments del recinte de la fàbrica Pagans. I els dono pas amb elles perquè seran les que us han d'explicar tot plegat com... Molt bé, doncs bon dia a tothom. Com ell explicava, jo represento en aquest moment la Direcció de Serveis a les Persones, que ens ocupem de tots aquells projectes i equipaments que tenim al districte de Sant Andreu de Barcelona per la població, pels habitants. Barcelona té 10 districtes, un d'ells, un dels bastant més grans, és Sant Andreu, i dintre de Sant Andreu un dels grans projectes, com deia el company, la fàbrica té 20.000 metres quadrats, és una de les més grans. Doncs us volem explicar una mica com s'ha gestat tot això. He took my child.
Ara sí? Ara sí. Deia un moment més que merescut. Dono pas a l'escola de dansa. Abans, però, la Maria, la Victòria i la Carla, no sé com ho porteu per aquí darrere. Ho porteu bé, Sí? Que les hem tingut allà, anar pintant. Nosaltres anàvem tirant i com que ja anàvem tard, clar, pobres, anàvem pintant, al final ens pintaran tota la paret. És a dir que quan acabem, com us deia, ens descobriran què estan pintant aquí d'aquest escenari. Doncs escola de dansa, amb el nostre cabaret, com vulgueu, endavant. Ladies and gentlemen, I give you the international sensation, Fräulein Sally Bowles! You have to understand the way I am, Einhead. A tiger is a tiger, not a lamb, Einhead. You'll never turn the vinegar to jam, Einhead. So I do what I do. When I'm through, then I'm through, and I'm through. Toodaloo. Bye, my liebe Herr. Farewell, my liebe Herr. It was a fine affair, but now it's over. And though I used to care, I need the open air. You're better off without me, mein Herr. Don't have your eye, mein Herr, or wonder why, mein Herr. I've always said that I was a rover. You mustn't knit your brow, you should have known by now. You've every cause to doubt me, mein Herr. The continent of Europe is so wide, mein Herr. Not only up and down, but side to side, mein Herr. I couldn't ever cross it if I tried, mein Herr. But I do what I can, inch by inch, step by step, mile by mile, man by man. Bye, my liebe Herr. Farewell, my liebe Herr. It was a fine affair, but now it's over. And though I used to care, I need the open air. You're better off without me, mein Herr. Don't have your eye, mein Herr. You wonder why, mein Herr. I've always said that I was a rover. Mustn't knit your brow, you should have known by now. You've every cause to doubt me, mein Herr. Bye bye, mein lieber Herr. I feel the same, mein Herr. Das ist gut, mein Herr, und vorbei. Kennst mich wohl, mein Herr. Ach, wiederhol, mein Herr. Du sollst dich nie mehr sehen, mein Herr. Bye bye, mein lieber Herr. Ist vorbei. Kennst mich wohl, mein Herr. Bye bye. Bye bye, mein lieber Herr. Farewell, mein lieber Herr. It was a fine affair, but now it's over. And though I used to care, I knew that open air. You better off without me. You're better without me. Doncs bé, primer de tot, per conèixer una mica quants anys vau treballar a la fàbrica, una mica, posar-nos una mica en situació. A quina edat vau començar a treballar a la fàbrica i durant quants anys vau treballar? Jo aquí anglès, quan tenia 30 o així, 29 o 30. I durant quants anys hi va treballar? 33 i mig. 25 de nit i els altres de dia. Vostè?
Jo vaig treballar a la ratlla de 40 anys. Vaig entrar a 15 anys, vaig plegar en el 2002 quan va tancar aquí al costat, però els últims 2 anys del retiro vaig tornar a entrar aquí. O sigui, fet i fumut, abans d'entrar aquí vaig estar de tapadora, o sigui, repassadora amb la teva iaia. Vam estar juntes 11 anys. Allà, per sort, vaig conèixer el meu marit, ens vam casar i després, com vàrem tancar allà, vaig anar 27 anys aquí al costat. Vaig treballar tots dissabtes i diumenges, totes les festes que hi havia, no ens en perdonaven ni una. Bé, primer de tot, m'agradaria donar les gràcies a l'oportunitat d'estar aquí i explicar el nostre projecte, que ens estimem molt i l'hem aixecat amb molta il·lusió i molt d'esforç, i donar les gràcies a l'Ajuntament d'Anglès. Ens agrada donar suport a una iniciativa així. Hem portat aquí al costat un grup de més de 20 artesans, artistes i creadors que es guanyen, no s'intenten guanyar la vida amb les seves mans. Crec que aquí les senyores hi ha una part d'aquesta cosa de l'esforç, de la col·lectivitat, de la cultura feta amb molta feina. I bé, si començo, miraré de ser ràpid també, però si començo des de l'inici, tot neix de la voluntat de compartir un espai i de compartir les despeses que genera un espai per treballar a nivell privat entre uns quants creatius de la nostra generació a Girona, en un barri que es diu Sant Narcís, que està a les afores, a l'altra banda del viaducte, que per qui no ho conegui és un barri molt bonic, molt particular, amb una arquitectura única, feta per el senyor Ignasi Bosch, però que està construït per el Ministeri de la Vivienda de Franco. Llavors es va fer als anys 50, són unes casetes blanques en jardí, molt boniques, que durant els anys 50, 60, 70 es van tenir molta vida comercial. A la plaça, és una plaça porxada, on hi ha tot de locals, que havien set botigues, de fruiteria, la perruqueria, de carnisseria. Hi ha com un petit poble al costat de Girona, inclús la gent de Sant Narcís deia anem a Girona, o sigui que no es consideren gironins, són santnarcisencs. Perquè és important que, a part del suport lògicament necessari de les institucions, perquè és important que la gent i la ciutadania i les entitats s'impliquen en aquests projectes. Perquè com hem vist amb el tema del Gros i de la volta, és una cosa imprescindible. Des del punt de vista institucional, quines eines, no? O de quina manera pot implicar-se? Bé, de fet, no només és important, sinó que jo diria que és imprescindible. De fet, potser no us heu adonat, aquí sembla que hem vingut a fer una festa, un festival, però realment estem treballant plegats, estem fent un treball de reflexió. Què volem que sigui l'Abrés? Què volem fer amb l'Abrés? I això s'ha de fer de la mà del ciutadà. I lògicament, també una mostra i una prova ho és el que hem fet amb la Meritxell i l'Ariadna. Com he dit abans, l'Ajuntament tot sol no hauria tingut aquesta brillant idea, la idea d'elles, de la Meritxell en aquest cas, però elles soles tampoc ho haurien pogut tirar endavant, no? Perquè necessitaven suport econòmic, suport de l'organització. Per tant, una bona mostra que es pot treballar ciutadans i administracions i anar tots de la mà és aquesta jornada. I la reflexió aquesta que volem que feu conjuntament amb nosaltres és tenim exemples de reconversions d'antigues fàbriques o d'espais en desús que han servit per crear nous espais comunitaris, per desenvolupar la cultura, la societat i fins i tot l'economia. Doncs bé, reflexionem-hi i anem avançant a poc cap a un model com aquest. De fet, a la nostra zona, Ter Urgent, penseu que tenim molts artistes del ram de la pintura, de l'escultura, de la fotografia. Tenim la Tània, és un altre tipus d'artista. També tenim artesans de la fusta, hi ha gent que restaura mobles, hi ha gent que fabrica bolsos artesans, els pinta. Per tant, si aconseguim casar els artistes i artesans amb els aliments de notable valor patrimonial que tenim aquí, que tots ja sabem quins són, els hem anomenat abans, el vapor de la Borés, que és un bé cultural d'interès nacional, les calderes i les carboneres, que es podran visitar aviat gràcies a la subvenció de la Diputació de Girona, i tot el que es recuperarà gràcies a la subvenció de cultura de la Generalitat, que és
els antics tallers, els telers i el que en diem el museu, doncs si casem tot això, artistes i artesans amb paraments així, realment podem generar activitat econòmica. I posaré un exemple molt greu que segurament tothom coneix. A la Bisbal, qui més qui menys, tothom s'hi ha passejat. Doncs fixeu-vos l'activitat que s'ha generat entorn a l'artesania de la ceràmica. És bestial. Doncs aquí, a més, tenim els elements de notable valor. Pregunta fàcil. Què ens heu pintat? Una part de Laborers. És una fotografia que es va prendre a Laborers d'una maquinària i l'hem volgut plasmar per l'altre. Quina... Perquè des d'aquí tampoc he estat seguint massa com ho heu fet. Quina tècnica ho heu fet? Perquè jo tampoc no... Ho hem fet de tècnica pastel, que és una tècnica seca i perteneix al dibuix i no a la pintura. Doncs bueno, no sé si després, ara quan ja anem per fer el vermut, que sé que molts esteu esperant i esteu ja aquí, diguem-ne, amb ganes de fer-lo, voleu passar per aquí, voleu veure aquest quadre, és molt maco i de prop encara es veu més bé, perquè de lluny dir, ostres, que bé que es veu, de prop encara és més maco, també us ho dic.
més elaborada, més elegant. Uns més que d'altres, La qüestió és que el filar, el teixir, ha estat present a les nostres vides des de fa una pila d'anys. La meva àvia em cantava sempre una cançó que a ella li havia ensenyat a la seva àvia i que segurament a l'àvia de la meva àvia ja li havia ensenyat a la seva àvia. Si jo la del pagès i la nena que no vol filar, doncs diguin que no la coneixen. Segur que els hi sona. És la de... Pobre pagès tenia una filla que tenia 15 anys i encara no fila, tra-la-la-la-la-la, prim-fila, tra-la-la-la-la-la, prim-fila i se'n va. Veuen com sí? I això què ens indica? Doncs que fa una pila d'anys ja es filava i els pagesos eren pobres. La situació del tèxtil ha anat canviant. La del pagès... No gaire. Miri, deixin aire aquí les meves coses aigües. Miri, es poden mirar, però no es poden tocar, perquè són molt delicades i si les fessin girar del revés, les desajustarien. Això són màquines de fer cordes de piano. No de piano de cua, En diem de cordes de piano, però són de cordes que els telers se'n trenquen tantes al cap del dia que al final van decidir fer els mateixos i així perquè no els canvis a punt. Bé, ara ha arribat el meu cap. No el meu cap, en sentit literal, que el meu cap és aquí. Bueno, no és aquí, ara vindrà el meu cap, no el meu cap. El patró, que vindrà el patró, el jefe, el que remena les cireres, el que talla el bacallà. Ens explicarà coses molt importants de la feina i de la fàbrica. Coses d'aquestes una mica complicades, que les dones no entenem i no sabíem explicar. Però per treballar al taller bé que ens volen. Que gràcies a Déu, gràcies a això, ara entren 2 jornals a moltes cases. És dur treballar a la fàbrica i després seguir treballant a casa. És que va a casa i segueix fent les coses. Qui és? Servidora. Companyes, hem d'afegir-nos totes a la lluita pels nostres drets. Remei! No estaràs atabalant tota aquesta gent amb aquella història teva de la lluita? No, senyor Miquel, ara Déu me'n guardi. No. Els deia aquesta gent que avui he menjat truita. He dit truita i no lluita. Truita. I què els importa aquesta gent el que tu hagis menjat? Perdoni, senyor Miquel, ja sap, les dones sempre tenim xerrera. Sí, xerrera i poques ganes de treballar, això és el que tenim. Aquests són els candidats? Sí, senyor Miquel. I no trobes que van vestits una mica... Rarets! Sí, rarets. Però ja els he informat que en cas de ser aptes per la feina els hi donaríem roba com cal. Home, donar el que es diu donar, en tot cas ho descomptarem del primer jornal. Molt bé, bona tarda i benvinguts tots i totes, amics meus, a la Borés. La família Borés, d'origen manresà, com ja saben, té fàbriques... A Sant Joan de Vilatorrada i Castellbell i el Pilar, senyor Joan. Senyor Miquel, estava pensant en l'altre. En Joan és l'altre. Sí, perdó. Doncs sí. Gràcies, Remei. Aquesta, la d'Anglès, és la tercera fàbrica i, tot i que és la més nova, ja fa més de 30 anys que està en funcionament. La primera nau es va inaugurar el 1887. Sí, Remei. La segona el 1889 i la tercera el 1902. Efectivament. La tercera el 1902, que és precisament on ens trobem ara. Estem a la tercera nau, concretament al fons. Perquè es facin una idea i es puguin ubicar, veuran aquí darrere aquesta magnífica obra d'art. Ai, senyor Miquel! Aquí davant del cop. Aquesta magnífica obra d'art de la delineació. Sí, esclar. On es poden apreciar les instal·lacions i la seva localització. Tenim les 3 naus principals,
Just pel davant hi tenim la zona d'oficines i tallers i més al fons hi tenim les viviendes dels treballadors, que si fan bondat i acaben entrant, potser podran accedir a alguna d'elles. Els avantatges pels que entren a treballar aquí són feina, vivienda, hort, escola pels nens i si es porten bé, els seus fills també podran entrar a treballar a la fàbrica. Remei, això no venia aquí. Ja ho haguéssim explicat en acabat. Perdoni, senyor Miquel, és que després sempre se'n descuida. Està bé. Ja ho explico ara i així s'ha fet. Feina. Tenim feina de tot tipus. Tenim feina per als homes, tenim feina per les dones i tenim feina pels nens. Que convé que des de ben petits ja sapigueu el pa que s'hi dona. La jornada laboral és de 12 hores. Amb els grans, perceptiu. Deu estar contents perquè en altres llocs és de 14. Això els homes, perquè les dones quan arribem a casa hem d'enganxar el torn domèstic. El sou és de 4 pessetes pels homes, 2 pessetes per les dones i 1 pesseta pels nens i nenes. No pateixis. De tu els sindicalistes en faran una gran persona. Bueno, ja sabeu, la mainada cobra menys, és evident, i les dones també, com no pot ser d'una altra manera, perquè esclar, ja se sap que perden molt de temps xerrant i parlant, El que passa és que nosaltres podem fer tot alhora i ells no, esclar, si fa una ràbia. No poden suportar. Remei, em diràs que no és veritat? Miri, senyor Miquel. Deixeu-ho estar. Ja sabem que no és un sou per fermar gossos amb llengonisses, com es diria, però els permetrà viure dignament durant el reste de la seva vida. Val, feina. Vivienda. Tenim viviendes a disposició dels treballadors. I estan ben a propet de la fàbrica perquè no ens arribin tard, Cuidado. Cada vivienda va associada amb un hort. Un hort on podran fer patates, ceba, mongeta, pastanaga, all, cebes, meló i xindri a l'estiu si convé. Ja ho han entès, senyor Miquel. Sí. Tot producte de proximitat, perquè estigueu sants i forts. I la mainada s'ha d'educar, s'han d'instruir. És per això que teniu l'escola d'anglès ben a tocar. A part de tots aquests magnífics avantatges, tindreu el privilegi de treballar en una de les factories tecnològicament més avançades del país. Penseu que funcionem amb energia elèctrica. Compte, energia elèctrica que generem nosaltres mateixos. Des de la presa del Pasteral ens arriba el canal d'aigua i unes turbines generen l'electricitat. La presa del Pasteral, per si no ho sabien, va ser promoguda per bombers el 1885. Amb els seus 1.600 cavalls de potència abasteix d'electricitat des de la Cellera fins a Sant Feliu de Guíxols. Com us podeu imaginar, l'aigua té un pes molt important. És per això que nosaltres vàrem comprar totes les terres que anaven des del Pasteral fins a la Farga. I, evidentment, tots els drets d'aigua associats. Sí, esclar, no quedava cap més tros lliure per comprar. Remei, no estirem el fil. Però bé, és cert. Era l'únic tram del riu que quedava disponible per organitzar i construir una colònia industrial d'aquest tipus. Doncs això, que van comprar tots els drets d'aigua. Però Laborers va arribar a Anglès no només per produir, va portar prosperitat, perquè Anglès va ser el primer poble enllumenat públic de Catalunya. I va ser gràcies a la fàbrica. Quan la vam inaugurar el 1887, va estirar un fil que arribava fins al poble i que donava llum a diversos punts del centre de la ciutat. Diversos tants com 4. 4 bombetes repartides pel poble. I van fer la festa de l'encès de la llum i tot, va ser molt sonada. Va tocar la cobla Fernense i tocava el pare. Va ser tan sonada que es van fondre les bombetes abans que la cobla acabés de tocar la primera peça. Aquelles bombetes no aguantaven gaire. Bé, en qualsevol cas, si entreu a treballar a Laborers, tindreu el privilegi de treballar en una factoria tecnològicament molt avançada. I això requereix de personal especialitzat.
Se'n veuen en cor? Creuen que estaran a l'alçada? Molt bé. Ara ho veurem, això, Comencem a parlar de coses concretes. Concretament de la feina que hauran de fer. Remei, per ordre? Comencem pels petits. Sí, senyor Miquel. A veure, 3 nens o nenes, que vinguin aquí un moment. 3 nens o nenes. Vosaltres dos, cap aquí. Això, aquesta cosa rara, el que necessiteu les dues mans. Oi, necessitem un altre nen o nena? Una altra nen o nena? Oh, aquí. Sí, que això és una representació femenina. Molt bé. Ara us donaré aquest tros de cordill. Gireu-vos cap aquí, que us pugui veure. Sí. Us donaré aquest tros de cordill. I haureu de fer un nuc. Un nus, nen, un nus. I has de fer sola, tu menjar el berenar? Necessiten l'escola com el plat de menjar. Oh, sí, com que fa falta, sí. Molt bé, i rapidet, Les mans dels nens i nenes al ser més petites fan els nusos més petits, més estrets i per tant que pipen menys i són més resistents. Veure com tenim aquests nucs? Molt bé. La velocitat l'haurem de millorar, però no està gens malament. Molt bé, Remei, els petits. La nena no vol fer. Els petits ja els tenim empamats, jo crec que es mereixen una feina. Gràcies. I ara podríem continuar pel sector masculí. Com tenim el sector masculí? Bastant bé, el tenim. Vol dir la prova! Vol dir la prova, sí. La prova per avaluar els homes. D'acord, hem d'anar cap a l'altre costat. Vinguin amb mi. Endavant. Gent, jo, el veig una mica fluixos, Doncs és important per al proper lloc de treball que tenim a cobrir, és important que sigui un home robust, és important que tingui agilitat, decisió, fermesa. Penseu que estarà treballant en el cor de la fàbrica i això és molt important. Esteu a punt? No. Endavant! Ara ho veurem. Molt bé. Esteu a punt? Si no presteu atenció, tindreu un punt negatiu. No podreu entrar a treballar al temps. Escolteu amb atenció. Algú de vosaltres en sap dir què és aquest aparell tan sofisticat que aquí davant? Heu sentit a parlar de les pales abans? Sabeu com funciona una pala? Sí? Hi ha algú que es vegi en cor de fer anar la pala? Sisplau. Però no et farem treballar sol. Necessitem dues persones. Remei. Tria bé, Remei, tria bé. Remei, no. És una cosa d'homes, això, deixa-ho anar amb ells. Jo te topo. Va. Remei, ja que tens la pala tu, endavant, tens una demostració. Bé. Això és ben bé que ja queda el sol de la pila, Ja està rascant el fondo, Molt bé. Passa-li la pala al teu company. Endavant. Ell ja punxa de la pila més cap amunt, De totes maneres, aquí hi tens un nus, perquè no veig que no és massa. Passa el teu company de pala.
Cuidar-te de la caldera és molt important. És el cor de la fàbrica. No me la destrossis, la fàbrica, Acosteu-vos. Algú de vostès sap el que és una màquina de vapor? Sí? Què és una màquina de vapor? Una màquina de vapor funciona per mitjà d'un vapor que fan tot el gas. Que fan a la màquina. Molt bé. Efectivament. Una caldera. Una màquina de vapor, ho explicarem una veu una mica més alta que se n'enteri tothom. Vaja. Una màquina de vapor és un motor de combustió externa que el que fa és transformar l'energia tèrmica de l'aigua en energia mecànica. I com ho fem, això? Doncs ho fem en diversos passos. El primer pas és generar vapor a 130 graus. Vapor d'aigua saturat a 130 graus. I com generem el vapor? Doncs amb una caldera com la que tenim a sota els vostres peus. Mitjançant el carbó, escalfem la caldera bull i generem el vapor. I qui posarà el carbó? Doncs els companys de la pala i el carbó ja el tenen bastant dominat. Hem d'anar molt de compte amb la pressió de la caldera. L'hem de controlar en tot moment, perquè si la caldera arribés a explotar, no quedaria una pedra sobre una altra en un radi de 150 metres. I el núvol de vapor a 130 graus, ja us podeu imaginar com ens deixaria. Tots escaldats, com un pollastre abans de plomar el dia de la festa major. Sí. Ben igual. Sí, Remei, podríem escaldar el pollastre. Un cop hem generat el vapor, hem de traslladar aquest vapor cap a la màquina a través d'unes canonades. Com podeu comprovar, aquí la temperatura és molt elevada, fa molta calor. És per això que aquí només resisteixen els homes, fornits, valents, forts. Sí, esclar, perquè les dones del taler estan fresques com una rosa, saben? Alguna de fresca n'hi ha en els talers. En fi, aquí, a continuació podeu veure la joia de la corona, el cor de la fàbrica, l'estrella, el millor... Senyor Miquel, me n'ha posat vermella! La màquina, Remei, la màquina! Esclar, la màquina! La màquina! Va! Endavant! Endavant! Fàcil. Vinga, vinga, muller, vamos a hacer el día. La màquina! El vapor que hem generat a la caldera ens aquesta combustió i entra el cilindre cap a l'alta d'admissió. Quan el vapor entra al cilindre, fa desplaçar el pistó. Aquest desplaçament ens fa moure la biela, el braç de la biela i la biela al fons. I què hem fet? Concedint que el moviment lineal del pistó es transformi en moviment rotatiu al final de la biela. Al final de la biela tenim el volant d'inèrcia, que és aquesta gran roda dentada que tenim a la primera. Aquest volant d'inèrcia està unit a un pinyó més petit que tenim a la part superior, un pinyó solidaris a un eix que gira. És el que arriba a qualsevol punt de la nau. I és així que podem connectar totes les màquines a aquest eix de roda i les fem funcionar. El vapor que ha sobrat en el primer cilindre es condueix cap al segon cilindre i el reafirmem. D'acord? O sigui que tenim dos cilindres que produeixen energia. Un cop el vapor ha acabat també la seva
que no hem avaluat els dos. Quan arribem a l'oficina ens ocuparem de les hores extres del treball. Vinga, va. Som-hi! Vinga, segueixi. Esteu davant de la màquina de vapor. Aquí hauré de cridar una mica més perquè com podeu observar el soroll és infernal. Així doncs, 3 dones voluntàries aquí, davant, amb mi, sisplau. Si no són voluntàries, els tinc temps, per això. Haig de triar jo, Remei. Potser triarà més bé Estècia i Miquel. Sisplau. Endavant. Endavant. Molt bé. Hauran de plegar aquest tros de roba entre totes 3 sense que toqui a terra. Superimportant. Sense que toqui a terra el més ràpid i el millor possible. Ja! Molt bé. Tota la Jo crec que els hi enxerrat. No correu, que paguem per hora. Ma, noi, rebufa la teva l'obra. Senyor Miquel, pot avaluar? Pot passar revista? Bé. No està malament. Per ser dones, esclar. Ja ens pensarem si els posem a ajudar les dones del taler a remenar roba o a passar l'escola. Gràcies per això. Bueno, i parlant de talers... Els ensenyarem un taler, no? I tant, que els hi ensenyarem un taler. I no només això, sinó que els hi ensenyarem també altres màquines que si tenen la sort d'entrar potser hauran de fer servir alguna vegada. Som-hi! Endavant. Vinguin amb nosaltres. Això és un taler. Ja els aviso d'entrada que quan els talers funcionen el nivell de soroll és bastant alt i costa molt d'entendre. Sí, però això no és cap problema, per elles, perquè s'han inventat un sistema de parlar a través dels signes. No s'han de comunicar. Sí, és que sou desesperats. Perquè tot funcioni com una seda, el taler ha de fer clac-clac. Clac-clac, surt roba. Clac-clac, surt roba. Clac-clac, surt roba. Clac-clac, clop. Merda, s'ha trencat una corda de piano i s'ha de canviar. Se'n recorden que abans els he explicat que sempre havien de tenir recanvis a punt? La Remei va començar al taler, però com que és treta en la matèria, vull dir que és llesta i espavilada, doncs ha anat pujant. I això us puc passar a qualsevol dels que esteu aquí presents, que si teniu ganes i sou trempats, podeu... Quants dels aquí presents saben escriure i llegir? No tinguin vergonya, No tants. No pot ser que n'hi hagi tants. No, ens volen encerronar. Ens volen encerronar. En qualsevol cas, els que de debò sapigueu de lletres i de números, teniu possibilitats d'entrar a treballar a la part de les oficines de Borés, la Remei, o fins i tot al laboratori de control de qualitat. És molt important controlar la qualitat dels nostres productes. I aquí trobareu una mostra de les diferents màquines que us podeu trobar tant al laboratori com a l'oficina. Passeu, passeu.
I el que no sempre pot anar a pesar rotllos de tela, Ai, senyor Miquel! Què Que fas? no hem parlat de la seguretat contra incendis. Ara el veure el panell de control i he pensat... Remei, quan tens raó, tens raó. I esclar que tinc raó. La seguretat és un punt clau per la Laborers. Penseu que un incendi a la fàbrica podria ser devastador. Per això tenim el nostre sistema centralitzat de detecció d'incendis. Ultramodern, ultraràpid, ultraeficaç i car. Molt car. El nostre sistema centralitzat de detecció d'incendis. El vídeo. La fàbrica està dividida en sectors. I si hi ha qualsevol incident en un dels sectors, s'activa l'alarma. D'aquesta manera, els serveis d'extinció van directe al focus. Així escurcem el temps de resposta i minimitzem el perill de propagació del foc. Es pot saber què hi fan aquí aquestes vagonetes? Mira que els hi tinc dit que no m'emmerdin el magatzem. Vagonetes. I com els hi explico el tema de les vagonetes? Bé, com sabeu, a Laborers donem feina a moltíssima gent. Però, malauradament, potser no tots els que sou aquí presents podreu entrar a treballar. Però som una empresa que ens preocupem per les persones. Persones del servei de persones. I és per això que us volem parlar d'alternatives. Altres alternatives que teniu si no podeu entrar a treballar a Laborers. I començarem pel carbó i el ferro. Aquí el tema de les vagonetes. Com sabeu, el carbó i el ferro són minerals essencials per la vida moderna. Fan funcionar les fargues, el carbó ens serveix per fer anar la caldera de Laborers. I d'on te surt tot aquest material? De la mina. Més concretament, de la mina d'Osó. La mina principal té 300 metres de fondària. I jo no vull dir res, Jo no és per parlar. Però es rumoreja que un enginyer, un tal Ibáñez, la vol comprar per fer una SA i treure'n més rendiment. Jo no és per no. Això són rumors, però sí que és veritat que l'activitat és molt potent. Tenen més de 100 treballadors i busquen a més empleats. O sigui que els homes forts que no arribeu a dominar la pala, per exemple, doncs amb una mica de sort podeu demanar feina a la mina i veure... Us podeu encomanar a Santa Bàrbara, o peregrinar fins a l'ermita, que l'ermita està allà al costat de la mina, i au, Això és un molt bon consell. Antes de tot s'ha de ser devot. Bé, no perdéssim la fe. Aquí, el ferrer ens ha abandonat les eines de la fornal, això és un desmanegat, això que li tinc dit que no m'ho deixi aquí, És un tros de pa, però és deixadot. És el que té, és deixadot, però no és deixadot. Això és un control de l'autoes d'una turbina que tenim a la Cellera, que justament fa poc que s'ha espatllat, ens l'han canviat i l'hem portat aquí, però no és aquest professió. Oh, vull dir, perdoni. Doncs clar que perd el remei, per això l'hem canviat perquè perdia l'oli. És el tanto, no em rellisquis amb l'oli, que si caus i et fas mal, t'haurem de fer passar a la màquina de reixis, a veure si t'has trencat el compressor. No. A mi no m'ho que aquestes matinotes les fa el dimoni, sinó allà m'amau. Bé, en tot cas aquí teniu una sèrie d'andròmines que us podríeu trobar si acabéssiu treballant en el ram del mineral. Teniu piconadores de mineral, teniu uns martells pneumàtics amb les seves corresponents barreines per perforar la mina, posar els cartutxos de dinamita i arrencar el mineral de la roca. Sí. També teníem diferents peces de foneria que serveixen per treballar el mineral de la farga. I, compte, d'aquí 10 anys ens portaran aquest magnífic exemplar. Aquest compressor vingut directament de Chicago. Oh, Chicago és Amèrica, I Amèrica és molt lluny, Sí, Remei, Amèrica és molt lluny. Doncs ens portaran aquest compressor
sàpiga el que és això. On et penses que porten a morrar el blat si no és el molí? El blat és un cereal de primera necessitat i està intervingut. És a dir, que no es pot moure ni una espiga sense que se n'assabentin els de dalt. Bé, almenys de dia, perquè de nit, qui més qui menys, s'espoll sense fer soroll fins al molí de Can Pixem de bon matí i fa algun quilo de farina per casa. No per fer-ne negoci, per pura supervivència, és que ens tenen espanyats. I tu això com ho saps? No seràs una d'aquestes delinqüents que fa estraper-lo de matinada? No, i ara, Déu me'n guard, senyor Miquel, no. Jo, encantada de la vida de mantenir quina fot ni brot amb l'esforç del meu treball. M'ho han explicat, no. Està bé. Fet menys 6 del molí, us volem parlar de la fusta, perquè Anglès té un altre potencial molt important, que és el bosc i la fusta. Podeu fer de bosquetar, a tallar llenya per fer foc, a tallar llenya per fer carbó per fer anar a les cuines, a fer perxades de castanyer, fusta per als artesans o fusta per la construcció. És una altra opció que tenim la mineria i tenim la fusta. Veniu. A Anglès tenim dues grans empreses del sector. Can Esteve i Can Tarrés. Efectivament, Remei. Els de Can Tarrés fan, bàsicament, pinces per la roba. Dubto que el senyor Miquel sàpiga com és una pinça de la roba, perquè és dels que es pensa que la roba bruta apareix planxada i neta a dins de l'armari per art de màgia. Remei, jo tinc altres assumptes més importants dels que ocupar. Doncs, com us deia, Indústries Tarrés es dedica a fer pinces de la roba, i aquí en teniu una petita mostra. Possiblement, algú de vostès hagi tingui o tindrà una màquina com aquesta. Es tracta d'una taula per muntar pinces. Les pinces tenen 3 parts, 2 de fusta simètriques i una molla metàl·lica. Indústries Tarrés té més de 400 màquines d'aquestes repartides per tot el territori i els enodreix de fusta i pinces i molles, i ells els ensamblen per aprofitar i treure un sobresou al vespre mentre s'espera el sopar. Ja està bé que mentre la dona fa el sopar l'home faci alguna cosa de profit. En fi, les molles metàl·liques s'han fet amb aquestes màquines manuals i més endavant amb màquines automàtiques com aquesta que veieu en primer terme, capaç de fer 14 molles per minut. I aquesta 60? I aquesta 70? Ves, Sant Maria Santíssima dels 7 Dolors. No bestials, 70, un minut 70, Sí, Remei, tens raó. L'avanç de la tecnologia ens permet tenir màquines automàtiques que ja no fan 14 molles per minut, sinó que en fan 70. 70, una cosa mai vista. Molt bé, doncs, si els de Can Tarrés feien pinces per la roba, els de Can Esteve es dediquen a fer... Pelillos! Escuradents, Remei, es diuen escuradents. A casa sempre n'hem dit pelillos. Està bé. Doncs els de Can Esteve es dediquen a fer escuradents. De totes maneres, els de Can Tarrés són molt vius, oi, Remei? És que els de Can Tarrés... És que després es queixa que jo, sap? Però és que els de Can Tarrés volen fer escuradents, també. I es rumoreja que ja tenen un mecànic enredat per tirar-ho endavant. Bé, jo no és per parlar, Però què es pensa els de Can Tarrés? Perquè tinguin un mecànic entabanat per començar a fer escuradents, què els hi dirà l'Esteve? L'Esteve el que farà serà posar-se a fer pinces? Home! Ja em diran quines ganes d'embolicar la troca, a veure si no està tothom més tranquil fent cada qual ho seu. Ara, hi ha espai per tothom. Aquí trobaran una mostra de diferents màquines que serveixen per fer escuradents. Endavant! N'hi ha de plats, de rodons, amb 2 puntes. Senyor Miquel, digui ja! Va,
Remei, no facis experiments. Experiments? Aquí tenim l'experiment del músic. Què vols dir? Senyor Miquel, l'experiment del músic. L'experiment del... Ah, l'experiment del músic! Endavant. Que aquesta no saben de què parlem, ens explicarem, perquè... Seria bo, Remei, que els hi expliquessis. Endavant. Potser no sap, ara no ho situen, quan diem l'experiment del músic. Veuran, a Can Masats són fusters de tota la vida, I ara els nanos, en Pere i en Francesc, els ha agafat la ceba de fer llàpids. Saben com fan la mina dels llàpids? Amb una màquina de fer botifarres! És que ho trobo fantàstic. Ara ja em diràs tu, perquè s'havien d'embolicar a fer això. Sí, en Pere és un bon músic. I potser més li hauria volgut continuar fent de músic. En Pere és un bon músic de sardana, és un bon compositor. Doncs no sé per què s'ha d'embolicar a fer això. És el que va fer la fadrinalla, que és tot un èxit. Doncs, a veure, ja se sap que els músics, com els actors i com els pintors, els artistes en general són una mica il·luminats, I ell diu que ho veu molt clar. Ara es diuen Estassam, que no es podia buscar només interessat que Estassam. Però Remei, Estassam és Massats a l'inrevés. A mi al revés del cervell no em faran girar. Diu que han de canviar el nom, que ha presentat aquest projecte, que han de canviar el nom i que s'ha de portar a produir el gros a Barcelona i que això serà tot un èxit. Amb aquesta cabra aquí pintada, amb aquesta cabra, que es pensa que triomfarà, que vendrà tot arreu. Ja tot arreu, senyor Miquel, més li voldria seguir fent sardanes. Bé, ja no tenim més temps per dedicar-nos. Els acompanyarem a la sortida, Sí. Som-hi? Endavant. I que tenim molta feina. Endavant, som-hi! Ràpid! Que tenim molta feina per fer, nosaltres aquí. Bé, fins aquí la meva participació, jo m'acomiado, vaig a despatxar altres assumptes que tenim pendents. Us deixo en mans de la Remei. Nosaltres ara deliberarem a qui de vosaltres inclourem a la plantilla de la Boés. Moltes gràcies i que tingueu una molt bona tarda. Fins ara! Amb alguns de vostès espero que ens veurem aviat. Espero que tinguin sort i que entrin a treballar a la Boés. Bé, i... Companys, aneu a les reunions dels sindicats. Hem de lluitar pels nostres drets. I som tots vosaltres, companyes. Afegiu-vos a la lluita! Remei! Ja hi tornem a ser, de la lluita? No, senyor Miquel, he dit truita! Truita, he dit truita. Ja vinc. Adéu. Bé, moltes gràcies a tots i totes per haver vingut a la visita teatralitzada. Us agraïm la paciència, la temperatura, el soroll i la ressonància. En tot cas, moltes gràcies per haver vingut. Esperem que us hagi agradat i a veure. You were looking at me like you wanted to stay. When I saw you yesterday, I'm not wasting your time, I'm not playing no games. I see ya. Ho haveu vist? Vamos subiendo un poquito el nivel, un poquito.
¿A ti te gusta la música clásica? Me encanta, de Verdi, te lo juri. ¿Vale? ¿Algún mexicano por aquí? ¿Algún mexicano? ¿Mexicanos? ¿Sí? ¿Dónde? ¿Dónde hay un mexicano? ¿No? ¿Dónde hay un mexicano? ¿Por aquí hay un mexicano? Ándame. Sí, sí. Tiene una cara de ulot que no se la quita, vamos. De hecho, está dormido. Viene de la siesta, está así. Dentro de 10 minutos se dará cuenta de que está aquí. Está como el niño. ¿Qué tal? Volve. Bueno, a ver, es el hijo de Koeman, ha venido. Es igual, está a punto de chutar una falta el niño. A ver. Bueno, mexicanos. Un mexicano que está en la calle y dice: ¿quién quiere pan y quién quiere queso? ¿Pero qué dice este tío? ¿Quién quiere pan y quién quiere queso? ¿Pero qué dice? ¿Que quién quiere pan y quién quiere queso? Santo te dice: yo quiero pan y quiero queso. Pan, que eso te sirva de lección. Vale, este es malo, pero es pot aplaudir, sí señor, es pot aplaudir, claro que sí, molt bé. Te lo juro, y dice, y lo hablas muy bien. Hostia, estoy poseído, hablo un idioma que no conozco. Bere, digo, de puta madre, como el Pingu, Si hay alguien que no sabe qué es Pingu, yo os lo explico, ¿vale? Pingu son unos muñecos de plastilina que son pingüinos y el padre dice... La madre dice... Y el hijo... Bien, pues, ¿sabéis que en cada país Pingu se traduce? Pero se traduce, en cada país se traduce. Que yo siempre he pensado que me hubiese encantado que hubiese un país de gitanos, porque el Pingu gitano molaría mucho. Porque sería... ¡Ay, spore, y la foca, Carmen, yo quiero emborracharme. Gracias, os puedo aplaudir, claro que sí. No hay nadie aquí, pero hay otra caseta. Voy a probar en la otra caseta que seguro que está allí, seguro. Vale, voy a abrir la puerta, ¿de acuerdo? A la de 3, ¿sí? ¿Sí? 1, 2 y 3. ¡Ah! Era de paja en la puerta, pero... Tiene que haber sonado más fuerte. No pasa nada. ¡Oh! Ahí está el americano. Bien, vamos a quitarle la mordaza. Bien, le he quitado el bigote. ¿Estás bien, amigo? You're right, man. Espera, le despierto. ¿Estás bien? Sí. Perfecto, muy bien, pues ya vamos a salvarlo. Un fuerte aplauso. Vamos, moviment, sisplau. When you get what you want, now what you need.